Hola minifolquis, com va tot aquests dies a casa? Espero que superbé. Mireu, aquesta setmana vos volem plantejar un repte. El repte és ballar un bolero vosaltres a casa. I serà el bolero mallorquí. Què heu de fer? Pues heu de pensar 3 punts, perquè aquest bolero té 3 parts, heu de pensar 3 punts diferents i heu de ballar el bolero mallorquí, cada part, amb un punt d'aquests que heu pensat vosaltres. Sembla fàcil, però no ho és, perquè el repte més important de tot és endevinar quan hem de fer la volta entre punt i punt i la volta final. A menys qui de vosaltres ho aconseguirà. Jo sé cert que tots ho aconseguireu, però ho volem veure, així que per favor enregistreu quan balleu aquest bolero i el mos envieu, que mos farà moltes ganes veure-vos. Una besada i fins aviat!